per ma mare. Ma mare meu va dir, li feia molta ràbia que el món estiguera controlat per uns cíborgs despietats i volia veure un altre món lliure i en pau. Però la raó més forta era trobar el seu punt dèbil mentre lluitaven amb Son Goku. Si poguera descobrir-lo, li demanaria a Goku que vinguera al futur amb mi i que destruïra els cíborgs en el meu món.